La nostra capacitat és la de poder-nos entendre amb la gent de la dreta i la de l'esquerra. La gent que pot entrar en el nostre partit polític és des d'aquell nacionalista que ha vist com el seu procés d'independència que li havien promès no ha estat assolit i després ha vist que era una jugada de pòquer, anaven de farol, i per l'altra vessant, tota aquella gent del Partit Socialista, del Partit Popular, fins i tot gent de Ciutadans, que pensa que la C de Catalunya se li ha caigut fa molt de temps.